Hola, me vull fer una mini explicació dels ratolins del senyor Marlowe, que és aquest llibre. Va sobre que una gata vivia en un poble de gats que no es podien permetre els ratolins. Llavors, en aquell poble hi havia moltes cases i un era el seu veí. Llavors, el seu veí anava investigant per la finestra fins que un dia va investigar que li estava donant de menjar uns ratolins. Llavors va vindre la policia, va trucar la policia, va vindre la policia i va començar a investigar. Un ratolí es va quedar enganxat en un moble i quan estaven a punt d'anar-se'n a un altre lloc, o més ben dit, anar-se'n de casa seva, el ratolí es va caure. I llavors, ara, el meu company Bernat us explicarà com li ha agradat aquest llibre. Bueno, aquest llibre està molt bé, sobretot per les il·lustracions. I és molt xulo i val la pena llegir-lo. Us el recomanem. I ara us estic fent una passadeta per tot el llibre perquè veieu més o menys les parts que té. I aquí és la part on es cau el ratolí. I també falta una part. Us el recomanem molt. Adéu! Adéu!